Comencem un nou curs, el curs 24-25, i en aquest nou curs volem donar una especial importància a l'ús dels mòbils en l'escola. El curs passat, juntament amb algunes famílies que es van mostrar interessades, van fer una bona reflexió sobre quin havia de ser l'ús del mòbil en la nostra escola. A finals de curs, el departament va aprovar una normativa de quin havia de ser el tractament dels mòbils en les escoles, totes les escoles de Catalunya, per aquest curs 24-25. Així doncs, a infantil i a primària els mòbils estan totalment prohibits, tant les estones lectives com les estones extraescolars. Això inclou el menjador, l'acollida o les extraescolars que es fan a partir de les 5 de la tarda. Sota cap concepte, cap alumne de primària pot portar el mòbil a l'escola. O, com a mínim, nosaltres no hem de saber què el porta. A partir de secundària, la norma és una miqueta més laxa. Així doncs, de forma excepcional, l'escola pot decidir de fer servir el mòbil per a algunes activitats lectives. Segueix quedant totalment prohibit tant a l'hora del menjador com en extraescolars, sortides, colònies i qualsevol altra activitat que es desenvolupi dins de l'escola o de caire lectiu. Nosaltres, des de l'escola, hem decidit que de forma excepcional permetrem l'ús del mòbil en algunes activitats lectives només a partir de tercer de l'ESO, mai abans, amb la nostra idea, tal com vam quedar amb les famílies, de mirar d'endarrerir al màxim l'edat en la que tenen el mòbil els alumnes. Recordem que l'ús de pantalles continuat distorsiona molt l'atenció dels alumnes i no ajuda gens ni mica en el seu procés d'aprenentatge. Pel que fa a les etapes postobligatòries, el batxillerat i els cicles formatius, la normativa de la Generalitat és una mica més laxa i el que promou és un ús responsable d'aquests dispositius. Per ús responsable, nosaltres entenem que els hem d'ajudar a que tinguin aquest ús responsable. Així doncs, prohibim el seu ús mentre s'està fent classe i en activitats lectives. Això no vol dir que no el puguin fer servir en estones d'oci, com és en l'esbarjo o en alguns moments de les sortides. Tots els alumnes han estat degudament informats d'aquesta nova normativa, així com les famílies, per tal que tots ens ajudem en el seu compliment. Un altre dels dispositius digitals que també poden crear distraccions són els propis ordinadors que els alumnes utilitzen. Des d'aquest curs hem decidit, com a escola i juntament amb l'ajuda de les famílies que es van mostrar interessades en ajudar a discernir sobre aquests temes, en endarrerir l'ús dels ordinadors personals fins a sisè de primària. Els últims anys l'havíem introduït a cinquè de primària. El fet que els alumnes tinguin ordinadors en cap cas implica que els facin servir totes les hores que estan aquí a escola. És un altre dels elements que també mirem d'utilitzar en la mesura adequada i només quan les activitats queden enriquides pel seu ús. Des de l'escola no som ingenus i sabem que vivim en un món amb una alta digitalització. És per això que volem que els nostres alumnes surtin preparats per a aquest món digital, però ben preparats, sabent què utilitzar, quan utilitzar, com utilitzar-lo. Aquí també estem interessats en les seves interaccions, en les seves relacions socials i en fomentar uns valors que van més enllà dels que es transmeten en les pantalles. És per això que hem començat aquesta nova forma de fer en la qual necessitem tota la col·laboració possible de vosaltres, les famílies.